El linfoma ocorre quan els linfòcits, que són un tipus de glòbul blanc que ens ajuden a defensar-nos de les infeccions, comencen a créixer de manera descontrolada i no moren quan haurien de fer-ho. En aquests casos s'acumulen en els ganglis linfàtics que estan habitualment a la zona del coll, de les axel·les, a la regió gonal, però també poden créixer en altres òrgans del cos, com la melsa o fetge, etc. Els símptomes més habituals del linfoma, els que inicialment es noten primer als pacients, són nòduls en determinades zones del cos, com per exemple el coll, les axil·les o engonals. Aquests nòduls són ganglis linfàtics en els que se li acumula molta quantitat de glòbuls blancs. Això fa que augmentin de tamany i és el que inicialment els pacients es noten. A part d'això, hi ha altres símptomes, com poden ser, per exemple, el fet de perdre pes d'una forma important i recentment. Pot ser que hi hagi unes sudoracions importants a la tarda, vespre, inclús deixant els llençols del llit mullats de suor. Febrícula, febre, que coincideix precisament amb aquestes sudoracions importants, i de vegades picor pel reste del cos. No es coneixen les causes del linfoma, però sí que s'han establert una sèrie de factors de risc, com per exemple les alteracions del sistema immune, la gent que ha de prendre medicació immunosupressora perquè els han fet un trasplantament, o les persones que tenen infecció per l'HIV. També s'ha associat a determinades infeccions, l'únic que són infeccions freqüents, això no vol dir que la gent que tingui aquesta infecció haurà de tenir necessàriament un linfoma. Dintre d'aquestes infeccions està el virus d'Epstein-Barr o l'Helicobacter pylori. També s'ha associat a l'edat, com qualsevol càncer que s'associa a l'edat, la gent més gran té més risc de linfoma, i també a tractaments previs amb quimioteràpia o radioteràpia. També és important destacar que no s'associa a coses com la dieta, el tabaquisme o altres factors més habituals. El tractament del linfoma depèn del tipus específic, del diagnòstic específic i també del grau d'extensió. Però en general es basa en la quimioteràpia i la radioteràpia. Com que el linfòcit és un glòbul blanc que circula per tot el cos, el tractament ha d'arribar a totes les cèl·lules del cos i això és el que fa la quimioteràpia. En alguns casos concretos s'ha de fer radioteràpia, específicament quan el tamany del gangli linfàtic és molt important. I el que també és important destacar és que la cirurgia com a tal no juga cap paper en el tractament del linfoma. La cirurgia només s'utilitza per treure una mostra i poder arribar al diagnòstic. El més indicat és realitzar passejos agradables, activitats lúdiques que puguin tindre contacte amb la natura, aspectes creatius i recreatius. És a dir, aportar el màxim suport i confort psicològic al pacient per fer front a la malaltia, al tractament i als efectes secundaris que puguin vindre. És a dir, des d'una perspectiva positiva i enfortida.